parlar ara amb la Laura Martínez Portell, la presidenta de l'Institut Català de les Dones, perquè ens ajudi a situar-nos en les dades i algunes de les polítiques. Què tal, Laura? Bona nit. Gràcies per acompanyar-nos. Aquesta nit d'aquí al mes 324, des del 2008, l'any que es va crear la llei contra la violència masclista de Catalunya, 115 dones han estat assassinades per les seves parelles o exparelles. A nivell de tot l'estat espanyol, les xifres són també esgarrifoses. Des de l'any 2003, quan es van començar a comptabilitzar els casos, 1.028 dones han estat assassinades a mans de la seva parella o exparella. L'última víctima ha estat avui mateix, Dia Internacional per l'Eliminació de la Violència envers les dones, una dona de 26 anys a Tenerife. En el que portem d'any, com dèiem, a Catalunya han estat assassinades 12 dones per violència masclista, 9 en l'àmbit de la parella, 1 en l'àmbit sociocomunitari i 2 en l'àmbit familiar. No sé si és un problema de més campanyes, de manca de conscienciació que hi ha en l'arrel d'aquestes dades. Com que és un problema cultural que portem, doncs és molt difícil resoldre aquests temes, perquè al final estan basats en aquesta posició de desigualtat que estem patint les dones i que els homes exerceixen al final una violència sobre nosaltres només pel fet de ser dones, només per mantenir aquesta estructura de poder que tradicionalment mantenen sobre les dones. M'agrada que hagis dit 12 dones, perquè sovint parlem només dels feminicidis en termes de parella o exparella, i vull recalcar que la llei catalana reconeix també altres víctimes, altres feminicidis, que no té per què ser només en l'àmbit de la parella, sinó que a vegades són en l'àmbit social i comunitari, són després d'una agressió sexual, o són en l'àmbit familiar, però no necessàriament tampoc la parella. Tot i que, evidentment, és el que més hi ha. La gran majoria de maltractaments són en l'àmbit de la parella. Això que dèiem abans també aquí, ara en començar el programa aquí a la taula, els abusos sexuals i les temptatives d'homicidi també s'han disparat. Des de començaments d'any, els Mossos d'Esquadra han detingut més de 4.500 homes per agressions masclistes, que són 113 més que l'any passat, i 19 són menors d'edat. Però després hi ha el problema aquest de no denunciar quan hi ha molts casos d'abusos, no? Bé, creiem que la dona ha de passar el seu procés també i no volem culpabilitzar-la en cap moment de no denunciar. És difícil denunciar, és difícil que no et creguin, haver d'explicar la situació que has patit moltes vegades a diferents persones, que la puguin qüestionar, i tot això és un procés complicat. Per tant, no volem en cap moment culpabilitzar a la víctima de res. Evidentment, és una recomanació que es denunciï, però la dona també ha de fer tot aquest procés d'interioritzar què li ha passat i com i quan vol fer la denúncia. Nosaltres volem pensar que no hi ha més agressions, que simplement es denuncien més, es visibilitzen més, tenim dades que abans no n'hi havia, però que això ha passat durant molts anys i ha estat silenciat. Ha estat silenciat per tothom. I ara aquest crit també de les dones d'acompanyar les dones que estan patint doncs ajuda a aquestes víctimes a poder-ho dir. Abans, quan ho deies, era una vergonya i, per tant, calia amagar-ho. I ara moltes dones doncs han perdut, com a mínim, aquest sentiment de tanta soledat que implicava haver-te trobat en una situació d'aquest tipus. Ara, com a mínim, hi ha aquest acompanyament que creiem que també empodera les dones de cara a denunciar i de cara a fer-ho públic, sobretot. La vergonya era un tema molt important. I aquest telèfon que veiem en pantalla, el 900-900-120, que des de gener fins avui, aquest telèfon d'atenció a la dona, ha rebut 8.000 trucades per violència masclista. Això vol dir 800 al mes, 26 trucades diàries. Sí. Això que dèiem, quan veiem les dades és quan agafem la dimensió del problema, no? Aquest telèfon funciona els 365 dies l'any, les 24 hores, i és aquesta primera presa de contacte que algú que creu que està patint violència pot trucar d'entrada per assessorar-se o per saber quins recursos té a l'abast o què és el que hauria de fer, o de vegades simplement per saber si està patint violència, si està en una relació tòxica. En un gairebé 100% dels casos hi ha una violència psicològica i només en un 40% una física. Per tant, vol dir que hi ha molts casos on encara no s'ha produït una violència física, però sí psicològica, i és important que les dones es plantegin si estan patint aquesta violència, que moltes vegades és difícil
d'identificar fins i tot per la pròpia dona. Per això que parlem en plural, no? Les violències, no? Més enllà de les agressions més evidents. Clar, perquè violències n'hi ha de molt tipus. Sovint oblidem també la violència econòmica, però hi ha moltíssimes dones que estan patint aquest tipus de violència que no les deixa empoderar-les i que surtin d'aquella situació. A més de la psicològica, no, també. També. L'any passat, el 99,3% de les trucades a aquest telèfon va ser per violència psicològica, no? Un 39% per violència física, un 11% per violència econòmica i el 4% per violència sexual. Hi ha un altre fenomen relativament nou, el de les mutilacions genitals femenines. Segons dades del Departament d'Interior, l'any passat es van registrar 15 casos, que va suposar un augment significatiu respecte al 2017. Bé, és un augment significatiu perquè el 2017 havia baixat molt, però no fa gaires anys, no sé si era el 2008, partíem de 114 casos l'any. Vull dir que la baixada aquí, la feina que s'ha fet institucionalment, tant des del Departament de Salut com des del Departament d'Educació, ha sigut molt, molt i molt important, perquè baixar de 114 a aquests 15, sí, és veritat que el 2017 havíem baixat una mica més i ha pujat, però hem de mirar també una mica l'històric d'on veníem i creiem que aquí sí que s'ha pogut fer molt bona feina. I encara la xifra de matrimonis forçats també es va veure incrementada. Sí, aquesta ens fa més por perquè aquesta no la podem controlar, així com a través del Departament de Salut podem controlar el tema de la mutilació genital femenina, perquè al final aquelles nenes passen algun dia per un pediatre i ho pots veure. Amb els temes dels matrimonis forçats, com que es produeix en una edat ja més gran, ja no hi ha un control. Si estan dins del sistema educatiu, sí que és fàcil detectar-les, però quan ja la noia ha sortit del sistema educatiu és més complicat poder-los detectar. Per tant, aquí els números que tenim, no sabem quanta invisibilització hi ha encara d'aquest fenomen. Ho apuntàvem ara a la taula, però també ho heu dit avui. Cal continuar treballant per l'erradicació de les violències masclistes, especialment en un moment en què hi ha molts discursos de grups polítics, organitzacions d'extrema dreta, que venen a capgirar segons quins discursos, no? Sí, ens preocupa molt, m'ha agradat molt l'Abel quan ha dit no se'n sortiran perquè ara nosaltres estem al carrer, no? I creiem també que cal aquest missatge optimista de dir estem en un moment diferent i per tant no se'n podran sortir, però l'extrema dreta, doncs, bueno, sembla que ens vulgui fer retrocedir en el temps en totes les direccions i també en aquesta. Hem vist el que ha passat avui a la Comunitat de Madrid o als Parlaments Valencià, Andalús, de les Balears, a l'hora de poder condemnar la violència masclista, el fet que ells no s'hi hagin posat... No s'hi sumin. Molt trist i preocupant també que algú vulgui rebaixar el discurs perquè s'hi sumin. Si no s'hi han de sumar, que no s'hi sumin, però no rebaixem la resta de discursos amb tal que hi hagi consens. Jo prefereixo no tenir-lo, aquest consens, i ser justos amb la desigualtat que patim i amb la violència que patim les dones. Un dels objectius d'aquests discursos de l'extrema dreta és invisibilitzar aquestes desigualtats, no?, entre homes i dones. Diu, no, això és de l'àmbit violència domèstica. Violència domèstica i la violència no entiende de género, no? Has sentit? Doncs no és així. Evidentment, les dones patim violència només pel fet de ser dones des de fa moltíssims anys, des de sempre, jo crec, en totes les cultures, o sigui, és un fenomen que passa arreu del món i que ha vingut perdurant durant el temps. I ara, com vèiem, altres països europeus no estan millor que nosaltres. Escolti'm, el manifest que s'ha llegit avui a la plaça Sant Jaume i a altres places de Catalunya, a la plaça La Font, a Tarragona i a altres places del país, ha posat de relleu les violències sexuals, advertint que una agressió sexual a una dona no és un fet puntual, sinó una expressió més de l'estructura patriarcal, una agressió contra totes les dones, i que aquesta violència funciona de forma alliçonadora. Socialitza les dones en la por i llença un missatge clar, sobretot dirigit a les més joves, voler controlar i sotmetre. Sembla que amb això la lluita ha de ser contínua, no? Perquè quan sembla que hi ha tota una generació formada en aquests valors, n'arriba una altra que és, no sé si és neomasclista i neoneomasclista, no? Sí, que pensem que hauríem d'haver avançat molt més en aquesta cultura, però és veritat que amb el tema dels telèfons mòbils i de més, hem donat una eina als masclistes. Creiem que no hi ha més masclistes que abans, però els hi hem donat una eina molt poderosa de control sobre la dona.
I això és un tema que és perillós, perquè és aquest constantment d'on ets, amb qui, què fas, per què no em llegeixes... I llavors hi ha moltes parelles joves que estan entrant en aquestes relacions tòxiques amb aquesta eina poderosa que tenen de controlar, que és a través del telèfon mòbil. Com a organisme que impulsa i coordina les polítiques de la Generalitat contra la violència masclista, en dies com avui poseu en valor la lluita dels moviments feministes i la força i el coratge de les dones que la pateixen, les que l'han superada o les que han estat assassinades, no? I això de la reparació de les dones supervivents, no sé si és un aspecte que moltes vegades s'oblida, no? Es fa molta feina també per reparar les dones supervivents, perquè és molt complicat sortir d'aquesta situació i que no et deixi una marca, és molt difícil. I per tant cal que posem especial focus. La dona que ha patit violència masclista després es troba amb moltíssima problemàtica al darrere per sortir-se. Com dèiem, doncs hi havia un tema econòmic al darrere, hi ha un tema de fills, d'aquesta preocupació de com se sortirà. És importantíssima també la feina que es fa des dels serveis d'ocupació, perquè el primer que hem de procurar per a aquesta dona és que tingui una feina, que pugui sortir-se, que no hagi de viure sempre pendent del sistema i de l'ajut del sistema. Per tant, amb ajuts psicològics, empoderant-la d'alguna manera perquè ella pugui tirar endavant a ella mateixa i segurament normalment amb els fills. Des de l'Institut Català de les Dones heu engegat una iniciativa de sensibilització posant el focus en la prevenció de les relacions abusives entre el jovent. El lema és ni agressor ni còmplice, atura la violència masclista. I no sé si hi apaga el mòbil, però... Sí, hem volgut posar el focus no només en l'agressor, sinó també en el còmplice, perquè molts de nosaltres veiem aquestes violències sovint i no fem res per aturar-les. No? Llavors, una mica el que volíem era implicar tota la societat, i això és feina de tots, tots ho veiem doncs, com es comparteixen fotografies o el que sigui de contingut sexual i els amics no diuen res, ho troben divertit i fan bromes sobre el tema. O com en el transport públic doncs, algú assetja a una dona doncs, simplement el fet de rambar-se o de més, i això ho veu tota la gent que està al transport públic i la gent doncs, acostuma a mirar cap a una altra banda i és bo doncs, que li diguem a la gent no és que tu has d'intervenir perquè ho estàs veient. Millorar la detecció i la identificació de situacions de risc i d'existència de violència masclista seria prioritari. Sí, clar. Per això també creiem importantíssim que la gent es posi en contacte amb nosaltres quan comença a patir una violència psicològica i no haguem d'esperar a que la cosa vagi a més i puguem empoderar les dones en aquest moment ja que estan en la primera situació de risc. I una de les eines que proporcioneu als professionals que ofereixen atenció directa, abans parlàvem de l'atenció a les víctimes a l'hora de denunciar, és la guia d'ajuts per a les dones en situació de violència masclista, no? Sí, hi ha una guia d'ajuts i tot una sèrie de protocols on tots els agents que intervenen, els professionals que intervenen en els temes de violència, doncs poden tenir-la com a guia i com a protocols perquè a tot arreu del territori també hi hagi les mateixes ajudes i els mateixos recursos. Doncs moltes gràcies a Laura Martínez Portell, presidenta de l'Institut Català de les Dones. Gràcies per haver vingut aquesta nit al Mestres 24.